Dibuixem una pilota de futbol. Oh no, està trencat. Necessito un llapis nou. Aquí no. Uau, els he trobat. Acabat. Ara dibuixarem un uniforme. Com és un uniforme? Genial. Uau, aquest és un llapis màgic. Ara dibuixo un vestit de superheroi. Fet. Wow, genial. Genial. Yahoo, Pikachu. Vull una màquina de visió. Uau, dibuixem una mica més. Genial. Uau, oh no, el meu llapis. Ara he de pensar amb més cura. Anem al món real. Hurra. Crec que aquest és un centre de jocs. Hurra! Wow, genial. Hurra. Em sento molt afamat. Les fruites i l'hamburguesa m'estan temptant. Una de cadascun. Hola, hi ha algú aquí? Vull una hamburguesa, si us plau. Hola, ara vinc, si us plau, espera un minut. Hola, hi ha algú aquí. Vull demanar alguna cosa. Hola, prenc la teva comanda. Hola, puc tenir un plàtan, si us plau? D'acord, estarà fet en un minut. Gaudeix. Oi. Espera un moment, és menjar de joguina. Tinc gana. Oh, el meu llapis màgic. He de trobar el meu llapis màgic. Oh no. No és aquí. Oh, hurra. Pensava que l'havia perdut. Wow, genial. Això és just el que necessito. Dibuixem una hamburguesa. Genial. És deliciós. Estic avorrit. Vull jugar una paraula d'amics. Vull alguna cosa que sembli així. He acabat. Wow. Aquest serà el meu nou amic. Hurra. Hola, Donald. Siguem amics. Oh no. Què estàs fent? Oh no. He d'aturar el foc. Ràpid! Wow, impressionant.
Oh no. Necessito ser més ràpid per sortir d'aquesta. Oh no. Ha estat tota una aventura. Ve la policia. Què faig amb tot això? Estàs llest, Alex? És hora de marxar. Uau, quina habitació més neta. Sí, pare. Anem. Això és una abella. Una abella. Això és una mantis. Interessant. Això és una marieta. Això és una aranya. Ara, deixa'm provar-ho a mi. Deixa'm canviar de canal. No, vull veure això. Oh, no, te deixa! Tots els insectes s'han escapat. Hem de parar-los, Eva. Huh? Okay. Oh, no, no, abelles. Tinc un pla B. Provem amb bresques. Mira! Ha funcionat a l'Alex. Anem a atrapar-les ara. Vinga, Alex. Sí. Sí, hem atrapat totes les abelles. Moltes gràcies, nois. Gràcies, oh. Què? Treu-me això de sobre. Aquesta és una abella. 2 gos. 3 ja ajuda. Què ha passat, Alex? Eva, hi ha una mantis per aquí. No et preocupis, Alex. La trobaré. Potser és aquí. Alex, la veig allà dalt. Ja tinc. Moltes gràcies. Això és per a l'Alex. Què passa? Eva, ajuda'm, Eva. Eva, què està passant aquí? Eva, ajuda'm. El meu barret se'n va volant. Mira, Segur, l'atraparé. un cop més. Vegem, qui hi ha? D'acord. És una marieta. Posem-la en un pot. Fet. Fem una mica de feina. Aranya. Aranyes. Aranyes per tot arreu.
Eva, si us plau, ajuda'm. Si us plau, ajuda'm. Oh, Déu meu, no et preocupis, t'ajudaré. Uf, és això. Sí, no ho és. Una més. Ah, és tan gran. Sí, ho és. Per fi hem recollit tots els insectes. Retornem tots els insectes al seu hàbitat. Oh, no, això no una altra vegada. Ajuda, que algú m'ajudi, si us plau. Oh no. Foc! Superheroi Alex, necessito la teva ajuda. Ajuda'm, superheroi. Superheroi Alex, necessito la teva ajuda. El pare necessita la meva ajuda. Necessito ajudar-lo. Necessito un vestit de superheroi. Wow. L'Àlex està llest per al rescat. Ajuda! Aquí! No et preocupis, et vaig a ajudar. No la núvol la casa! Ok. Fet. Moltes gràcies, Alex! Moltes gràcies! Adeu. Moltes gràcies! Uau, globus de Pokémon. Segon globus. Uau, tercer globus. Deixem els nostres globus aquí. Oh, no, els meus globus. Superheroi Alex. Superheroi Alex, ajuda'm. Oh, no, la Dasha necessita la meva ajuda. Necessito un vestit de superheroi. Vestit de Batman. Ajudem la Dasha. Com et puc ajudar, Dasha? He perdut els meus globus al cel. Ai. Uau, moltes gràcies, Alec. Gràcies, Alec. Què és això? Ha agafat el meu gelat.
Alex, necessito ajuda. Alex, necessito ajuda. La Steffi necessita la meva ajuda. Necessito el meu vestit especial. La Steffi necessita la meva ajuda. Vull més gelat. Sí. Més gelat. Atura't aquí mateix. Vine aquí, petit. Ai tu, alien zombi, no et moguis! Ai, parem aquest alien zombi junts, Alex! T'anem. Sí, agafeu-lo, nois. Yeah! Moltes gràcies per ajudar-me. Ajudeu els altres i sigueu superherois cada dia.